Bon dia, Tarragona, amb Ricard Lahoz. Bon dia, què tal? Benvingudes i benvinguts a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona en aquesta segona part del Bon dia Tarragona, un programa que cada matí aborda diferents temes de l'actualitat de la ciutat. Avui volem parlar de cultura, volem parlar de literatura, de la nova tardor literària que ja està en marxa des de fa uns dies a la nostra ciutat i que gira sempre al voltant del mes de novembre. Avui hem convidat el director de la Casa de les Lletres de Tarragona, Joan Cavaller, perquè ens expliqui a grosso modo aquesta tardor literària. Joan Cavaller, molt bon dia. Hola, bon dia. Abans que res, com heu plantejat aquesta tardor literària del 2021? Hi ha alguna novetat, alguna diferència respecte a les edicions dels anys anteriors? Hi ha algunes singularitats, però el que hem pretès, bàsicament, és intentar recuperar el fil que havíem estroncat amb la pandèmia, no? És a dir, que en principi hi ha una filosofia... La filosofia és la mateixa. La filosofia és exactament la mateixa, és a dir, acostar la literatura a la ciutadania, és posar en valor els autors, els escriptors i escriptores que tenim a la ciutat i al Camp de Tarragona en general, estimular la lectura i intentar a la vegada preservar allò que tenim, és a dir, el patrimoni literari que hi ha a la ciutat. Aquests són els trets bàsics. I per tant, Hem intentat continuar alguns dels cicles que ja teníem, per exemple, el cicle Veus de Poeta i el cicle Zona Drama, de lectures dramatitzades, i, com et deia, hi ha algunes singularitats, també. Mm-hmm. Doncs, si vols, apuntem alguna aquesta singularitat o alguna novetat, això en relació a les edicions prepandèmia. Hi ha singularitats, per exemple, una de les que ens fa molta gràcia és que l'Associació d'Escriptors en Llengua Catalana, l'AELC, s'ha decidit a fer un festival nou, i aquest festival, en lloc de fer-lo a Barcelona, com era habitual, normal, etc, etc, l'ha fet en diferents... ha buscat diferents poblacions. Hi ha Folgueroles, hi ha Badalona, hi ha Sant Feliu de Guíxols, Tarragona i Lleida. Són les ciutats on se celebrarà. Aleshores, això tindrà lloc. L'esdeveniment tarragoní serà el dia 17 de novembre al Teatre Metropol i serà un doble acte al voltant de la dicotomia de poesia i música. Per tant, hi haurà primer una part de debat al voltant del fet de versionar o d'escriure expressament per la música i després hi haurà un concert en què intervindran tres grups per exemplificar i en què s'estrenaran, a més, poemes musicats d'escriptors que enguany han estat premiats. És a dir, que tindrem un bon tast d'aquesta relació entre poesia i música, a més amb veus molt emergents, molt noves. Per exemple, hi ha un dels grups que actua que es diu La Nena Samsó, que és un grup que acaba de sortir pràcticament. Els seus membres ja tenien una certa trajectòria. És un grup de pop alternatiu, de pop renovat, i tindrem ocasió de veure'l per primera vegada aquí a Tarragona. Això serà el 17 de novembre. Aquest és un exemple, Joan, de com la tardor literària es configura també a partir de les iniciatives de diferents entitats i col·lectius, no? I el que fa en aquest cas la Casa de les Lletres, que depèn de l'Ajuntament de Tarragona, és com fer de coordinació, de paraigua, d'organitza coses pròpies, però també n'acull d'altres. N'organitzem de pròpies, n'acollim d'altres i n'estimulem. És a dir, hi ha coses que som els incitadors a que altres entitats ho facin, no? En el cas que he esmentat, el que fem és captar, és a dir, fer que una iniciativa que és general del país tingui repercussió a la ciutat. En altres casos, com per exemple el cicle Veus de Poeta i el cicle Zona Drama, són iniciatives nostres en què busquem un soci, en aquest cas és l'Escola de Lletres, i entre tots dos, entre Escola de Lletres i Casa de les Lletres, de vegades la gent ho confon, sí. Pensen que és el mateix o el que sigui. No, són dues coses diferents. La Casa de les Lletres és un servei municipal d'estímul de la creació literària i de la lectura. L'Escola de Lletres és una associació privada, una associació sense ànim de lucre, que el que fa és formació literària, cursos, tallers monogràfics, etc, etc. Ens associem i fem aquestes dues activitats. El cicle Zona Drama és un cicle de lectures dramatitzades. Aquesta vegada tindrem un text potent d'Albert Mestres, que és professor de l'Escola de Lletres precisament, que es diu Nyudra,
el text i que dirigeix Magda Puyo, la directora tarragonina Magda Puyo, que fins fa poc era directora de l'Institut del Teatre, i que tindrà com a intèrprets la Neus Pàmies i el Manel Barceló. Això serà al Teatre Tarragona el dia 25 de novembre. El dia 25 de novembre, a l'escenari del Teatre Tarragona, per tant, amb entrada pel carrer Santa Clara. I el cicle Veus de Poeta, que és un cicle que posem al servei dels poetes. Volem que cada vegada hi hagi un poeta del Camp de Tarragona que tingui la possibilitat de decidir ell o ella com s'explica i com se sent la seva poesia. És a dir, que el format i les persones que hi han d'intervenir és el mateix poeta que ho decideix. En aquesta ocasió hem triat Rosina Ballester. Rosina Ballester és una poeta de les Borges del Camp, amb una llarga trajectòria. Va començar escrivint el segle passat, això sembla molt lluny, no? El segle passat va començar escrivint en castellà, després va adoptar el català com a llengua d'escriptura i ara l'últim any es va estrenar com a novel·lista, va publicar una novel·la també en català. De la Rosina Ballester ha escollit com a acompanyants per explicar i per llegir la seva poesia les també poetes Mireia Vidal Conte i Isabel Ortega. Isabel Ortega també és d'aquí, Tarragona. Veus de Poeta, doncs, i Sonadrama són dues de les activitats que impulsa la Casa de les Lletres en col·laboració amb l'Escola de Lletres. Hi ha altres col·lectius que hi participen, la Biblioteca Pública o la PEL, no? També l'Associació, sí, de Professionals i Escriptors en Llengua Catalana. Exacte, aquestes dues són dues de les entitats fixes, pràcticament, uh-huh, podríem dir, no? La Biblioteca Pública té la seva pròpia activitat que funciona amb molta normalitat. Aquí suposo que fan clubs de lectura, no? Com la resta de l'any i sí, altres... Fan clubs de lectura i també fan tallers monogràfics d'escriptura, uh-huh, presencials i online. Amb nosaltres, concretament, amb la Casa de les Lletres, el que ja vam començar fa alguns anys i que enguany hem ampliat és clubs de lectura al voltant de llibres guanyadors de premis literaris. Fins ara fèiem pinissolers només, és a dir, fèiem un club de lectura amb el guanyador de l'últim pinissoler i un guanyador d'un any anterior, que enguany ha estat Gerard Guix, que va guanyar l'any 10, si no recordo malament, el 2010, la novel·la Tot el que hauries de saber abans d'estimar-me. La novetat d'enguany és que, a més d'aquests clubs de lectura de pinissoler, hem incorporat el de traducció. I durant aquest mes de novembre tindrem l'ocasió de veure, perquè tindrem la presència aquí a Tarragona, de Pau Vidal, que és l'autor que va guanyar l'any 2012 amb una novel·la del segle XIX italiana, Els virreis, de Federico de Roberto, que és una novel·la que molt divertida, molt densa també, que explica la decadència de la noblesa, aquella noblesa d'origen aragonès de la corona d'Aragó que va anar a Sicília a l'edat mitjana i que va anar perpetuant-se fins a aquell moment, no? I que després, ja al segle XX, Tomàs de Lampedusa va convertir en una altra novel·la, Il Gatto Pardo, molt més coneguda, però no tan divertida com aquesta. És a dir, és molt bona, El Gato Pardo, és molt bona, és excel·lent, però la qualitat de divertimento que té, de diversió que té Els virreis és insuperable, gairebé, mm-hmm, diria. I després, com dèiem, amb la PEL feu una, o organitzeu una mena d'acció artístico-literària al carrer. Sí, a veure, aquí matisaria que diria que no l'organitzem nosaltres, sinó que l'organitzen ells. Aquesta. Nosaltres simplement hi donem difusió. Això tindrà lloc el dia 13 i 14, el cap de setmana del 13 i 14 de novembre. És una acció de carrer en què intervé el lettering i artista urbà Gerard Martín i es farà a les escales del carrer Castanyos. És a dir, és una acció que girarà al voltant de la poesia de Montserrat Abelló i que consistirà, doncs, en plasmar a la paret fragments dels seus poemes. Ja que esmentes Montserrat Abelló, la poetessa tarragonina, he vist de tot el programa, no?, que s'organitza una jornada dedicada, exacte, a ella, a Montserrat Abelló, sí, a la seva obra. La biblioteca, hi ha una biblioteca, que és la biblioteca de l'Institut Martí Franquès, que té el seu nom, i aleshores, clar, una de les activitats que es proposa aquesta biblioteca és anar insistint, perpetuant, reflexionant, difonent l'obra de Montserrat Abelló. I això tindrà lloc també aquesta tardor en el marc d'aquesta biblioteca, sí, efectivament.
La setmana passada començava d'altra banda aquesta tardor literària amb la presentació de diferents llibres. N'hi haurà més en la, en fi, en tot aquest mes de novembre que tenim per davant. Una de les, sí, efectivament, una de les novetats que té aquesta tardor és que hem recuperat les llibreries com a llocs on es poden fer activitats. Fins ara, a la primavera passada, per exemple, les llibreries, a causa de la distància que havíem de guardar, eren llocs insuficients i no s'hi podien fer presentacions, per tant, havíem de buscar espais alternatius. En fèiem, doncs, el vestíbul del Teatre Tarragona, a Casa Canals, on la gent es podia posar més separada. Ara, aquesta tardor, ja es poden fer altra vegada a les llibreries. I per tant, ho podem fer allí. De totes maneres, hi ha una presentació que voldria destacar, que és la del Premi Tinet, que tindrà lloc el dia 11 de novembre, el Premi Tinet, a l'antiga audiència. El Premi Tinet cada any el presentem i després enregistrem la presentació i la pengem, la penja Tinet al seu web, i tindrà com a presentadora l'Agnès Toda, que és una escriptora i dinamitzadora cultural, gestora cultural del Baix Camp. El Premi Tinet, com sabem, recull un conte, és un premi de contes, recull un conte que va guanyar el premi, el conte de Montserrat Morera, i després hi ha una selecció de 14 contes més que representen una gran diversitat de maneres d'entendre la literatura, etc. Al fil d'això que parlem, del Premi de Narrativa Curta Tinet, ja per anar acabant, aprofitareu aquesta tardor literària per la convocatòria per donar promoció dels diferents premis de novel·la, dels premis literaris Ciutat de Tarragona, que són el de novel·la, el de traducció i el Premi Tinet de Narrativa Curta? Sí, falten molt pocs dies perquè donem el tret de sortida als Premis Literaris Ciutat de Tarragona. Les bases seran les mateixes que l'any passat i el termini serà també exactament el mateix fins al dia 15 de gener de 2022. Hi haurà a la roda de premsa la consellera de Cultura, Inés Soler, ja va fer un avenç d'una petita novetat que hi hauria. La convocatòria serà la mateixa, és a dir, hi haurà els mateixos premis, el Tinet de narrativa breu, el Pini Soler de novel·la i el Vidal Alcobé de traducció, però a més, a part d'aquesta convocatòria, que és idèntica, hi haurà un reconeixement honorífic que es pretén que es doni a partir d'ara cada any. Per tant, en la mesura que és un reconeixement honorífic, que de moment no donem més detalls... No et pregunto, no cal que insisteixi perquè no ens ho direu. Però a més no hi ha convocatòria, perquè en la mesura que és honorífic no es convoca, sinó que es dona en el moment que sigui adequat, és a dir, el mes de maig de l'any que ve. És a dir, el lliurament dels premis es mantindrà en el calendari del mes de maig i ara s'obrirà la convocatòria per presentar obres als tres guardons. Exacte, exactament. En fi, doncs amb això acabem aquest repàs de la tardor literària. Recordem que precisament gràcies a que ara ja no hi ha restriccions d'aforament, m'imagino que totes les activitats... o com a mínim presentacions de llibres i altres són d'accés lliure i potser sí que en algunes cal una inscripció prèvia per un tema de quantitat de persones, no? Sí, exacte. Com que totes les activitats aquestes que he esmentat, les literàries, no hi ha pagament d'entrada, no s'ha de comprar entrada, per tant, en principi són lliures. El que passa és que sí que en algunes, el programa específic de cada activitat hi posa una adreça on reservar plaça. És un costum que hem adquirit ara amb la pandèmia i que potser mantindrem, però normalment això les persones que estiguin interessades ja ho veuran. Si l'espai on s'ha de fer és un espai gran, probablement no caldrà. És a dir, si l'acte es fa, com el cas del Festival Híbrida, es fa al Teatre Metropol, que és un espai que hi caben 500 persones, és molt difícil que hi assisteixin 500 espectadors. Ara, si es fa a l'escenari del Teatre Tarragona, on hi caben 60 persones, potser val la pena fer la reserva per no quedar-se sense seient. Molt bé. Tot això ho tenim, suposo que en alguna pàgina web. A la pàgina web de la Casa de les Lletres, que és el mateix web de l'Ajuntament. Molt bé. Per tant, és molt fàcil de consultar. Doncs amb el director de la Casa de les Lletres, aquest organisme municipal que depèn de l'Ajuntament de Tarragona, amb el director, amb el seu coordinador, que és el Joan Cavaller, hem compartit aquesta estona de ràdio per parlar de literatura i per presentar-vos aquestes activitats
de la tardor literària que es perllongaran durant tot aquest mes de novembre. Joan Cavallé, moltes gràcies, molta sort, que vagi molt bé. Gràcies a vosaltres. Joan Cavallé, el director de la Casa de les Lletres, aquest matí el protagonista del Bon Dia Tarragona.